Potser el nom de la penya ciclista porrenca. Com dèiem, esquinem en bicicleta. Per guanyar una carrera del seu és agafar una bona roda. En aquest moment, la millor roda es queda a casa nostra. I creure les indicacions de les autoritats. I entre tots ens sortirem d'aquests, de lo que mos toca viure en aquests moments. Ànima a tots. Ens sortirem.